Com porta el guarda d'Ull de Ter ser guarda l'any en què el refugi actual del que ell és guarda, aquest on estem ara, el nou, compleix 50 anys i el vell, que només queda pobre una columna i una placa, compleix 100. Ho sabies, que et tocaria ser el guarda del 50 i del centenari? No, ha estat tot una casualitat, no tenia ni idea. Van arribar aquí al començament de l'any i just ha coincidit que és l'any del centenari del refugi vell i 50 anys de la inauguració també d'aquí del nou. I pues, com portem? Pues, contents, perquè és un lloc molt maco i el refugi, encara que té 50 anys, encara es conserva bé. S'han de fer coses, com a tots els refugis, per mantenir-lo bé, però està prou bé. I el vell pues, és una llàstima que només queda, com dius tu, un tros de pedra, però m'hauria agradat molt veure-lo de peu, perquè està força bonic a les fotos i suposo que era tot un edifici digne d'elogi. I com portem el centenari? Pues, amb ganes de que vinga molta gent a veure el refugi i tindre una mica de consciència de lo que és la història dels refugis i la vida del guarda, que va començar fa 100 anys aquí a Espanya. Penso que és el primer a Catalunya, vull dir, que va començar just aquí i va ser el primer refugi i els primers guardes, suposo. Sí. El primer refugi va ser el de la Remolit, a França, però el primer refugi a Espanya i al Pirineu va ser el d'Ull de Ter, que com tens les fotos aquí penjades, era guapíssim. L'únic que, clar, suposo que per temes de construcció, inclemències i tal, doncs no va aguantar massa. No va aguantar i aquí van fer el nou. A l'hivern tens esquiadors que et passin pel refugi a prendre's un most, un dinar, un cafè? Sí. És un refugi de pista, també? És un refugi que està a prop de pistes, llavors aquest hivern ha vingut molta gent de l'estació perquè n'hi havia força neu, llavors arribava fins aquí amb els esquís als peus. Llavors penso que n'hi ha hiverns que no n'hi ha tanta neu, que els esquiadors, clar, queda molt més lluny de lo que és la pista, si s'han de treure els esquís i vindre caminant, llavors no ve ningú, però aquest hivern sí que ha vingut força gent, sí, a fer el dinar, els cafetons. Sí, passen esquiadors. Quin és el plat, com a guarda i xef, que et surt millor? Quin és el plat que es demana més? A mi, les llenties. No, el que demana més la gent, no. La gent demana ous ferrats amb cansalada, ous ferrats amb chorizo. Dieta mediterrània, Dieta mediterrània, sí. Amb vi, sí, força pa, la gent menja bé. Però a tu et van les llenties? No, a mi m'agrada cuinar llenties perquè és un plat que és molt agraït i la gent també penso que l'agrada. I aquí a la muntanya que fas exercici, pues, cal menjar bé i un plat de llegums sempre està... No, t'ho pregunto perquè en una altra entrevista que vam fer parlant de refugis amb l'Edurne Passavant ens comentava que la tasca de guarda no només és el fet de guardar un refugi, sinó que et converteixes en tot, no? En lampista, en paleta i en xef, en cuiner. Avui ens has fet unes botifarres amb xampinyons, una amanida i una sopa que era com una mena de sopa de Nadal gairebé, en pilota, que estava fantàstic, no? Com aprens a cuinar? Sobre la marxa, ets autodidacta o realment t'agrada i has de tenir una mica de mà o comprar-te algun llibre? No ho sé, suposo que t'ha d'agradar tot una mica, tot el que has dit tu una mica. Sobre la marxa... Hay que ser cocinitas, no? Hay que ser una mica manites a la cuina i, a més, tindre algun mestre bo. Jo vaig tindre la sort de treballar amb un cuiner que em va ensenyar moltes coses, al principi a mitges, el Joan Carles Sutries, que era un amic meu, i encara és amic meu i ell era el cuiner i vaig aprendre moltes coses d'ell i després també de la mare, que ara se m'ha mort, però que és de la que més s'ha après en tota la vida a cuinar, clar, perquè ella cuinava molt bé a més i després tu una mica d'autodidacta vas fent i ves el que et queda bé, el que et queda millor i després, clar, també cada refugi té les seves limitacions de lo que és portellar coses, llavors tampoc pots fer una cuina a la carta, encara que n'hi ha refugis que sí, que igual tenen més possibilitats, d'altres han d'estar una mica més limitats. Vas començar a fer muntanya amb els pares, ara que deies això de la teva mare, o vas començar a fer muntanya independentment? En el meu cas, a mi vaig començar amb la família, dic perquè moltes vegades els que estimem la muntanya ho fem perquè algú ens hi porta o perquè la família ens hi porta, no? No, està clar, vaig començar a fer muntanya amb els amics, jove relativament, però no, a la meva família, el meu pare i la meva mare no són gens muntanyencs, som gent de Bilbao, de la ciutat, encara que són
del pageses de camp que han anat a viure a la ciutat i el meu pare caminava molt, era caçador i a mi m'importava de petit acompanyar-le a caminar i jo vaig començar a caminar amb ell, però a la muntanya no, vaig començar a escalar i a anar a la muntanya amb amics. Què tenen els bascos i els catalans que ens agrada tant la muntanya? No ho sé, bueno, suposo els bascos i els catalans el que tenim la sort és de tindre la muntanya molt a prop. I a part d'això, pues, la història i la tradició d'anar-hi, i penso que tot junt ha fet que siguem dos pobles que ens estimem molt la muntanya i ens agrada molt.